L'arribada de la primavera és sinònim de pujada de temperatures, més hores de sol, però també d'al·lèrgies i algun que altre constipat. Avui, en On Tienen Viu, volem conèixer com han rebut la primavera els nostres veïns i veïnes. Pues la veritat és que molta calor de repent i estem portant, pues, sempre traiem de l'armari pues, en seguida la roba d'estiu. No molt bé, perquè clar, a pleno migdia fa massa calor, però s'acoplem lo que podem. Muy bien, muy bien. Yo desde que entró la primavera que ya soy otra, ya me sonrieto. És un canvi molt... que avui fa molta calor, fa molt fred. Jo m'he alçat a les 7 del matí en jaqueta, d'ací un rato ja m'ha de llevar la jaqueta. La primavera arrencava amb un episodi de calor inusual, amb temperatures més pròpies del mes de maig i de juny que de març. Els experts adverteixen que els termòmetres han estat entre 5 i 10 graus més per sobre de l'habitual per aquesta època de l'any. A mi em pareix que ara fa massa calor i aquest estiu anem a desbordar-se de calor. Em pareix a mi que això s'està anant de mare. També s'han canviat, perquè jo en tenia de franela i ara resulta que ja en seguida han buscat ja de cotó normal, però la manta encara continua perquè per la nit refresca un poc. Per exemple, a casa solen fer-ho pues, a finals de la primavera, per ahir, quan ja comença a fer calor, però suposo que ara les coses s'adelantaran per el tema del clima i tal. Altres senyals que anuncien que arriba la primavera són les picors nasals, l'enrogiment dels ulls i els estornuts. I és que qui pateix les al·lèrgies sap perfectament del que parlem. Durant tot aquest mes de març el repunt està seguint tal perquè, clar, no n'hi ha pluja, aleshores ve fort enguany. Bueno, bàsicament sempre anem als antihistamínics per via oral, després a lo millor algun spray nasal també, perquè també és molt molest, no?, tota la congestió a nivell nasal, però també es recomana molt pues, bueno, la neteja diària ocular, la neteja diària nasal també en aigua de mar, la neteja de mans, el no estrendre la roba ni a primera hora ni a última del dia. Tanmateix, amb els canvis bruscos de temperatura, els refredats tornen a estar presents. Jo no tinc ninguna al·lèrgia ni constipatge, però al meu alrededor sí que molta gent es conec i pateixen prou. Estan congestionats i constipats que estan durant molt de temps. Jo, de moment, bé. Tinc una filla que és molt al·lèrgica, que està punxant-se per mil coses en totes, i quan venen aquestes fetges, la veritat que s'ho passa molt mal. Sí que afecta perquè l'al·lèrgia de tant de pol·len que n'hi ha ara, al fer tanta calor, els arbres estan expulsant molt. I a mi, particularment, no tinc cap al·lèrgia, però a la meva senyora i una filla que tinc, sí que l'ha fet l'al·lèrgia del pol·len i de l'aixa. Jo no sóc al·lèrgica, però sí que conec a gent que és al·lèrgica i ho passa molt mal, perquè ara damunt el tema del pol·len i tot, pues, és fotut, perquè es passen el dia mocant-se, sonant-se. Amb l'arribada de la primavera, la sang s'altera, i la veritat és que el refrany no s'equivoca, perquè segons els especialistes, estem davant del període de l'any que més condiciona els nostres hàbits i estats d'ànim. Però com es trasllada això al comerç local? S'han animat les vendes? Nosaltres a l'inici del febrer comencen ja les col·leccions a vindre i a poc, de menys a més, anem ja canviant la tenda. Però encara que les temperatures estan per damunt de l'habitual, cal ser prudent, ja que a partir de la setmana que ve s'espera una baixada suau dels termòmetres.